A la Xina, aquest mes de setembre s'hi ha estabilitzat l'activitat industrial per l'augment de la demanda domèstica. Encara està lluny dels nivells d'abans de la pandèmia, però no va enrere i això es llegeix com un bon símptoma de recuperació. Sí, però a mesura que es recupera l'activitat econòmica, empitjora un problema que fa temps que el país arrossega. Són els talls de llum. El creixement de la demanda i un preu del carbó disparat està provocant molts problemes en el subministrament i això complica la vida a les empreses i a la població. Factoria al sud de la Xina, a l'àrea coneguda com la Fàbrica Global. Torn de nit per complir amb les comandes. Les apagades dels últims temps els han alentit la producció, ara que venen mesos de gran consum a tot el món. Al nord, a més de la indústria, per estones han deixat de funcionar els ascensors o el 3G. Aquí el temor són les calefaccions de cara a l'hivern, a 30 sota zero. Però el govern assegura que la prioritat són les persones i que hi haurà subministrament. Una tempesta perfecta ha fet que no es pugui produir l'electricitat necessària, perquè no hi ha prou carbó. Pequín va deixar de comprar-ne a Austràlia per les crítiques d'aquest país en matèria de drets humans. La indústria, a tota màquina després de la pandèmia, reclama més electricitat i Pequín ha restringit l'ús de les centrals de carbó més contaminant per complir amb la neutralitat en emissions el 2060. Com la crisi de la immobiliària Evergrande o els riscos financers dels gegants del comerç electrònic, les apagades venen a recordar a Pequín que després de créixer en quantitat, créixer en qualitat no és tan senzill. Francesc Canals, TV3, Xangai. L'entrada en vigor